Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. En el programa d'avui parlarem del clúster vitivinícola català Innovi. Visitarem Can Bas, un dels dominis vinícoles més antics del Penedès, i tastarem els seus vins l'Era i la Romana de Can Bas. La denominació d'origen penedès ha apostat des dels seus inicis per la investigació. Actualment es troba dins del clúster vitivinícola Innovi, que promou la competitivitat de les empreses per poder afrontar la globalització mitjançant la innovació. Innovi va néixer fa uns 6 anys. És un grup de recerca de diferents àmbits. Els clústers treballen en diferents àmbits. Innovi es dedica a la recerca en el món del vinya i del vi de Catalunya. Jo concretament estic liderant el grup de recerca de varietats resistents, que és una línia de recerca que pretén aconseguir que les varietats que avui tenim, d'aquí uns 15 anys, les tinguem sense haver que tractar a les vinyes ni per míldiu ni per malura, el qual representa un estalvi molt important i uns avantatges molt importants a nivell de residus pel producte final. Una de les investigacions que s'està duent a terme actualment cerca les varietats que millor s'adapten al nostre clima. Aquestes varietats que tenim aquí en aquest camp són 14 varietats que ja estan al mercat, però que són varietats que venen d'Alemanya i de Suïssa. Llavors el que estem mirant és veure si es poden adaptar en el terrer del Penedès i de Catalunya, i una mica el que veiem és que aquestes varietats són de cicle curt, maduren molt ràpid aquí perquè són pensades per països més nòrdics on el clima és més curt a l'estiu. Aquí veurem quina és l'adaptació que tenen, per intentar guanyar una mica de temps i tenir varietats d'aquest tipus resistent abans. Paral·lelament s'està treballant en la creació de noves varietats més resistents mitjançant el creuament de les ja existents. Aquestes bosses que veieu aquí, a dins hi ha el raïm, la flor del raïm que en el seu moment vam castrar per posar-li el pol·len de la varietat que volem creuar, i llavors s'embossa perquè no hi vingui pol·len d'altres plantes i assegurar-nos que el creuament és el que desitgem. Llavors estan marcades totes amb un número, i aquest raïm ara és el que després, en el mes de setembre, recollirem les llavors i el trasplantarem en uns petits pots de iogurt on s'hi posa turba dintre. Llavors en acabat es trasplanten a un hivernacle, que són els que tenim en els hivernacles de l'Irta de Cabrils, de Tailàndia i de Suïssa. El projecte es treballa conjuntament amb altres països per tal d'agilitzar l'estudi i obtenir abans els resultats. Actualment tenim 1.800 varietats que ja estan en procés de selecció a l'Irta, als hivernacles de Cabrils, 1.800 o 1.900 a Suïssa i unes 2.000 a Tailàndia. Perquè a Tailàndia podem fer créixer la vinya durant l'hivern d'aquí i, per tant, guanyem un any cada vegada que anem a Tailàndia. És un projecte una mica complex perquè volem intentar guanyar el màxim de temps aprofitant totes les eines que ens ofereix la globalització i les eines que ens ofereix tota la tecnologia que avui es coneix. Amb aquest projecte es pretén enfortir les varietats autòctones de Catalunya sense que perdin les propietats que les fan úniques. Aquestes varietats tindran les mateixes característiques que les que tenim actualment, almenys seran idèntiques entre un 90 i un 95%. Tampoc tenim una obsessió en què siguin idèntiques, perquè fins i tot en algun cas podem millorar-les, que no siguin ben bé iguales. El fet que, per exemple, el macabeu no tingui el raïm tan compacte és un avantatge a nivell que es podrirà menys i, per tant, és interessant que no s'assembli en el macabeu tal com el tenim. L'important és que facin un vi que sigui típic de les varietats nostres d'aquí, i si la planta és una mica diferent no és massa important. Si s'obtenen varietats més resistents, es podran minimitzar els tractaments que es fan a la vinya i reduir el preu del vi. L'objectiu és no haver que fer tractaments. Actualment hi ha algunes varietats que requereixen fins a 14 tractaments de sofre o de coure. L'objectiu és eliminar el coure, poder utilitzar algun producte molt més suau, amb 1 o 2 tractaments com a màxim, i passar de tirar 80 quilos per hectàrea que es tiren avui amb les vinyes de sofre a 3,5 quilos o 7 quilos com a màxim.
Aquest és un dels molts estudis en què treballa la denominació d'origen Penedès, un consell regulador que aposta per la combinació entre tradició i innovació per fer front al competitiu mercat vinícola mundial. Situada al cor del Penedès, trobem la Casa Pairal de Can Bas, d'origen medieval i seu vitivinícola des de 1668. Des de fa 3 anys, Pere Ventura l'ha restaurat i convertit en un espai on s'hi concentra la passió pel vi, la responsabilitat de preservar l'entorn i oferir la màxima qualitat. Pere Ventura adquireix Can Bas l'any 2011. Realment, durant aquests 3 anys, la feina principal que hem fet, els esforços principalment, els hem dedicat a la viticultura, a recuperar la vinya que ja hi havia, estem parlant de 60 hectàrees de vinya, de conservar la vinya vella, de plantar també vinya nova, sempre respectant les varietats autòctones i també aquelles que ja hi havia en la pròpia finca. Doncs la segona part ha sigut la recuperació dels espais originals de celler que ja havia tingut la Casa Senyorial de Can Bas per fer-hi un celler propi i a elaborar-hi vins de la finca. Can Bas recull l'herència i la tradició vitivinícola dels seus avantpassats i treballa per mantenir-la. Nosaltres volem parlar de l'essència d'aquesta terra que durant milers d'anys ha estat treballada amb l'objectiu de fer-ne vins. Això vol dir que nosaltres, quan treballem tant a la vinya com al celler, som molt respectuosos i busquem aquesta expressió del que és la fruita, el raïm. Aquesta combinació d'aquesta terra, aquest clima, aquest paisatge que han treballat els nostres homes durant tants anys, dona això, i no anem a emmascarar-ho. Un dels seus trets característics és la intervenció mínima a la vinya, el respecte per la naturalesa hi és sempre present. Nosaltres estem aquí per honrar el treball que han fet moltes generacions a Can Bas abans que nosaltres i per passar-lo a la següent generació, igual que ho vam trobar i a poder ser, i per això treballem cada dia millor. Per tant, com menys productes químics anem afegint a la terra, més anys ens duraran aquestes vinyes en el seu esplendor i millor les podrem trametre als que vinguin darrere nostra. Tot i tenir unes línies tradicionals molt marcades a l'hora de treballar, Can Bas no renuncia a experimentar i a innovar, com en el cas de la fermentació. En el procés d'elaboració dels vins hi ha un punt, una reacció que se'n diu fermentació malolàctica. En el nostre cas, aquí a casa nostra, decidim voluntàriament que aquesta reacció tingui lloc a dintre de les barriques. Llavors no és com una ampolla de vidre on ho pots veure tot a través, nosaltres no veiem visualment quina és l'evolució que hi està havent a dintre de la barrica, però sí que hi ha un desprendiment de gas, unes bombolles que surten, i si un posa l'orella, es concentra, està en un celler tranquil, va veient com aquesta reacció va evolucionant, va sentint les bombolles i és un indicador de que realment allà dintre hi ha vida i està passant alguna cosa. Can Bas també és un espai on es pretén lligar l'experiència vitivinícola amb altres activitats lúdiques i empresarials. La sala de tast la tenim just al final del recorregut del celler, havent habilitat una part pròpia de la casa, de tal manera que realment quan tu visites Can Bas i visites el nostre celler, doncs acabes convidat dins de casa nostra per fer el tast dels nostres vins. I aquí mateix on estem ara són antics galliners convertits avui en dia en sales també pensades per poder fer esdeveniments especials o per simplement celebrar-hi reunions, per fer-hi accions més professionals de treball que després puguin completar-se amb una visita o amb una activitat en el nostre celler o en els nostres espais de Can Bas. Un dels principis del celler és transformar el present de la vinya i del vi sense perdre el respecte pels orígens. Ens sentim molt responsables d'aquesta història que ens lliura Can Bas, ens sentim una mica amb el compromís de conservar-la, de perpetuar-la i també donar-la a conèixer, però a la vegada també ens sentim gent molt contemporània i el celler té aquest aire contemporani que a nosaltres també ens agrada expressar i que també ens agrada que s'expressi a través dels nostres vins. La qualitat natural i humana dels seus vins i el respecte a la tradició vitivinícola i al medi ambient són els trets que es desprenen dels vins de Can Bas, un celler que treballa sota el respecte del territori i les arrels que l'han vist créixer. Avui tastarem els vins l'Era i la Romana de Can Bas.
L'Era és un vi blanc jove, fresc i expressiu, ideal per a fer aperitius. L'Era de Can Bas està elaborat amb la varietat Chardonnay, majoritàriament. Tenim un vi d'un color groc pàl·lid, reflexos grisosos, un moviment amb copa bastant àgil. Trobarem un vi bastant fresc, lleuger. Amb nas destaca la seva fruita blanca, fruita tropical també, una mica de pinya, un toc de plàtan i una poma fresca. Així com a la vista ens pensàvem que seria un blanc molt lleuger, en boca hi trobem estructura, és un vi que ens omple bé la boca, que ens pesa a la base de la llengua i que notem com a poc es va expandint. Un cop l'empasses, la frescor, l'acidesa viva que té, fa que et comencis a salivar. I et perdura en el record de nou aquesta fruita blanca i aquest toc tropical. Un vi que ens anirà molt bé com a aperitius i com a entrants, per acompanyar amanides de marisc, per acompanyar plats més aviat lleugers, això sí. La Romana s'elabora amb raïms de xarel·lo d'una vinya vella d'escàs rendiment i ens ofereix un blanc cremós, intens i equilibrat. La base del vi, la Romana, de Can Bas, és la varietat xarel·lo. Un xarel·lo que ha fermentat i ha tingut una criança no gaire llarga, amb bota. Trobarem que és d'un color or nou, en podríem dir, amb uns rivets grisosos, ja potser amb algun petit reflex daurat. Amb nas ens marca una miqueta l'elaboració, amb aquesta part dels torrats, de les notes que ens pot aportar aquesta bota, aquesta fusta. Però també, lògicament, hi ha aquest predomini de la fruita, en aquest cas una fruita blanca, i el record molt varietal, aquesta herba mediterrània, aquest toc de fonoll, d'herba aromàtica, que ens dona sovint la xarel·lo. És un vi amb un atac molt elegant i amb molta cremositat. Un vi amb molta complexitat, també. Hi ha molts matisos, tant a nivell de nas com també de gustos. Els mateixos que trobem, que comencem a moure la copa, que va canviant i que anem descobrint poquet a poquet, també en el postgust ens van sortint una altra vegada. És un vi que ens acompanyarà molt bé amb mariscos potents. Aquí podem anar a buscar llagostes, llamàntols, les ostres. Serien plats que ens acompanyarien molt bé amb la Romana. La setmana vinent parlarem sobre les subzones que formen la DO Penedès. Visitarem Vilarnau, un celler modern amb un entorn privilegiat, i tastarem els vins xarel·lo i capricis de Vilarnau. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.